Ara anirem al CAP de Drassanes, que històricament és un dels CAPs que més s'ha implicat a nivell professional, a nivell personal, les professionals que treballaven i en general hi ha hagut una atenció molt oberta des de captar les necessitats del barri, atendre-les, tenint en compte les diferències i la diversitat cultural. I hem entès que el sistema sanitari havia de tenir una òptica comunitària, per tant hem treballat conjuntament entitats, professionals sanitaris i professionals d'altres administracions públiques. Amb la reforma que es planteja ara, realment trenca tota aquesta feina, trenca la facilitat d'accés, el dret a la informació. Hi ha hagut molta gent que ha vingut després, que està en condicions pitjors, més d'exclusió social, més precarietat econòmica, com la població general, però 3 o 4 vegades més. És una llàstima perquè estem excloent del sistema a persones que realment tenen accés com qualsevol altra persona al sistema de salut. La precarietat econòmica porta també una precarietat de salut, més necessitats, segurament necessitats emergents que no seran detectades, empitjorament de la salut en general i en especial d'aquestes persones. Estem preocupades també per el tema de l'accés d'altres sectors de població, com podrien ser persones grans que han vingut amb persones joves immigrades. Estem preocupades també per l'accés a la medicació dels nens de les persones també. Sabem que ara a partir d'ara no tindran una targeta sanitària, tindran accés a un metge, a un pediatre i atenció a urgències, però no està garantit l'accés a la medicació, a la farmàcia. Dir que està bé que puguin ser atesos, però que si necessiten una medicació és fonamental, si no, per què vas al metge, no? El Instituto Nacional de la Seguridad Social es quien debería estar garantizando y quien garantiza la atención sanitaria a nivel estatal. Es quien de alguna manera nos explica qué servicios tenemos las personas que vivimos en Espanya. En general, tot són traves, no? Pensem que hi ha una necessitat de dir que s'ha de fer perquè hi ha crisi, però pensem que el volum de persones que es troben en aquesta situació no es mereix aquesta exclusió, es gasten els diners en moltes altres coses i això és una prioritat. A nivel municipal se están poniendo todas las dificultades en muchos de los municipios catalanes para que las personas se puedan empadronar. Molta gent no sap realment que la gent que fins ara ha tingut targeta sanitària no sap que això s'està acabant. Arribarà un dia que anirà al metge i li dirà vostè no pot anar, ha d'estar empadronat. Es crea molta desinformació, malgrat diguin que hi ha documents PDFs penjats a la xarxa o que hi ha formació als professionals de primera línia. Si abans hi havia dificultats també d'informació, ara encara hi haurà més. Ningú sap ben bé què ha de fer. El empadronamiento es fundamental para tener la tarjeta sanitaria. El Gobierno de Cataluña lo que está haciendo, por un lado, es dificultar al no exigir la aplicación a los diferentes municipios y por otro lado a poner trabas administrativas para conseguir la tarjeta sanitària. El fet d'estar necessitat 3 mesos de continuïtat d'empadronament porta moltes dificultats. Hi ha moltes persones que viuen en pisos pastera, viuen molta gent, que la persona que té el contacte l'ha subrogat. Aquestes persones no tenen accés a dir que estan empadronades, han de demostrar tot això. Després han de presentar un document que han d'anar a l'Institut Nacional de Seguretat Social conforme li han de dir que vostè no està assegurat, que vostè no està en el registre. Moltes vegades vas i la gent de l'INS no sap ni què és això. També has de tenir la documentació, passaport, un document d'identitat. Hi ha moltes persones, especialment hi ha dones, que són víctimes de tracte. Com podran accedir a una documentació si moltes vegades el passaport el té segrestat la persona que està controlant? Aquestes persones, precisament, que són les més necessitades, no podran demostrar això. Hasta hace muy poco todo el mundo éramos beneficiarios de la seguridad social. Con el decreto lo que ha hecho el gobierno español es decir que solamente las personas que estamos tributando al Estado tienen acceso a la tarjeta sanitaria. Esto es absolutamente siniestro porque en realidad la sanidad española no está financiada a través de los impuestos indirectos, como sería nuestro trabajo, sino a través de los impuestos del IVA. Fer una atenció de primera i una atenció de segona, una atenció que no puguis tenir accés a l'atenció especialitzada és un error. L'atenció primària detecta, però si hi ha patologies, l'important és poder tractar abans possible una patologia específica. Los recortes que están afectando a atención primaria, urgencias, especializada, incluso al acceso a los tratamientos, están poniendo en jaque al sistema de bienestar. Se privatizan los servicios
La doble exclusión que están sufriendo las personas migradas tiene que ver, por un lado, por el empobrecimiento masivo de toda la población y, por otro lado, las dificultades administrativas que cada vez son más grandes para poder acceder a cualquier tipo de derecho, que debería estar y que está garantizado por los acuerdos internacionales que ha firmado Catalunya i que ha firmado Espanya. Estem excloent molta gent, ens estem carregant uns drets universals que seria l'accés a la salut, ens estem carregant un estat de benestar en el que la salut és un tema molt important i és bàsic, no?, pel desenvolupament de les persones.